En matèria de mobilitat i transport públic, l'Ajuntament de Mollet manté la reducció del 50% del preu de les targetes de l'autobús urbà, de moment, durant el primer semestre del 2024. Així ho han comunicat després que la Generalitat publiqués l'actualització dels preus del transport públic, on es fixa que el preu de la targeta multiviatge ha de ser de 9,70 €. Amb la reducció del 50%, l'anomenada T10 costarà a Mollet 4,85 €, mentre que els títols bonificats, és a dir, la T10 jove pels menors de 21 anys i la T10 per la gent gran, és a dir, pels majors de 60 anys o bé pensionistes, costaran 2,42 €. Aquestes tarifes han entrat en vigor el 14 de gener. Pel que fa a la caducitat de tots els títols comprats abans d'aquesta data, s'allargarà fins al 30 d'abril per tal de permetre el màxim aprofitament a les persones usuàries.